Cerdanyola del Vallès, ciutat del coneixement, espera aquests dies saber si una de les seves estrelles, el Sincrotró Alba, rebrà fons europeus Next Generation. Els vol per renovar les seves instal·lacions i construir tres nous edificis que acollirien nous centres d'investigació i empreses. Al voltant del Sincrotró, una de les infraestructures més punteres de Catalunya, encara hi ha molts espais buits. Normalment entorn a aquests parcs d'investigació i altres institucions que complementen i generen sinergies, aquest és el cas de Cerdanyola del Vallès, que també té l'autònoma, tot i que queda una mica lluny del Sincrotró. D'aquesta manera es vol trencar aquesta solitud i aïllament i fomentar la col·laboració amb altres institucions científiques a través del projecte STIP, aspirant a rebre 350 milions d'euros provinents dels Next Generation. Amb aquesta injecció es vol impulsar un nou pol científic al Vallès que reuneixi uns 1.000 investigadors entre el Sincrotró i els tres nous centres amb seu al Parc Alba. Actualment ja hi treballen més de 200 investigadors que esperen amb ganes aquesta possible nova inversió.